Bé, aquests 3 dies hi ha la regata a Tubí d'aquest cap de setmana, que és una clàssica amb el calendari dels regatistes màster a partir dels 35 anys i també coincideix fins al dilluns amb el Campionat de Catalunya. Això vol dir que els millors regatistes de la classe làser amb estàndard, en aquest cas, estan aquí a aquesta bahia i tots els làser radial, làser estàndard estem també aquí perquè d'aquí 2 setmanes tenim el Campionat d'Europa i és una bona prova per provar-se una miqueta, conèixer el camp de regates, que ja el coneixem, però bueno, ja aprofitem i deixem les embarcacions aquí.